president de prosperitat compartida es faci realitat, perquè la prosperitat se'n crea i se'n crea força. Totes les dades econòmiques ens diuen que els marges empresarials i que el país està amb unes bones dades macroeconòmiques de creixement de l'economia, d'interessos de marges de beneficis empresarials, la inflació està controlada, és a dir, tenim unes bones dades macroeconòmiques que han de tenir un reflex en les butxaques de les persones treballadores. I l'altra gran idea és la defensa dels serveis públics com a gran conquesta de la classe treballadora en els últims anys i que, per tant, s'ha de continuar defensant i aprofundint en aquests drets. Per tant, tot allò que afecta a la butxaca de la gent treballadora. Nosaltres el que situem és que cal afrontar d'una manera valenta i decidida polítiques d'habitatge. Nosaltres ara hem signat un conveni molt important, que és el conveni del metall, que té uns increments importants. Hi ha un preacord també pel conveni d'hostaleria. Per tant, estem fent la feina en aquest sentit d'increments salarials, de millora de les condicions de les persones treballadores, però el que no pot ser és que el que a nosaltres ens costa tant negociar en aquests espais s'acabi anant a les butxaques dels especuladors i dels rentistes que estan fent negoci i especulant amb un dret bàsic com el dret de la vivenda. Per tant, aquesta ha de ser la gran política de país i ha de ser la gran aposta de país per millorar la butxaca de les persones treballadores, perquè és l'altra gran pota que necessitem. Per tant, aquí situem una sèrie de propostes que van en la línia d'incrementar el PIB al 2%, és a dir, el 2% del PIB es destini a polítiques de vivenda. Això vol dir incrementar el parc públic, vol dir els topalls als preus del lloguer, volen dir una sèrie de mesures que algunes estan recollides aquí i que podeu controlar. Però aquesta és una de les idees força que nosaltres volem situar. L'altra idea força que volem situar en relació a que hi hagi un reflex en aquests pressupostos la butxaca de les persones treballadores és el tema del transport públic, perquè és l'altra gran despesa o l'altra gran condició que afecta a la vida quotidiana de la classe treballadora. Com va a treballar, de quina manera, amb un transport públic que sigui assequible i que sigui també ecològic, puntual, etc. Per tant, nosaltres demanem que es mantinguin les bonificacions i demanem també una integració tarifària de totes les ATM que passi amb la implementació de la T-mobilitat a Catalunya i fem altres propostes, també altres propostes que moltes ja les hem presentat, ja les coneixeu, com la creació de la xarxa catalana d'alta velocitat. Per tant, aquesta és l'altra gran pota que nosaltres situem perquè aquests pressupostos tinguin un reflex en la butxaca de les persones treballadores. I com us deia, l'altra prioritat per nosaltres és el reforç dels serveis públics, perquè com us deia també és una conquesta de la classe treballadora. Per tant, aquí el que reclamem és en educació que es destini el 6% del PIB. Sabeu que hi ha una ILP que van presentar comissions obreres al Parlament, per tant, que hi hagi una aportació de recursos important al sistema educatiu. Fem propostes en totes les línies, però també moltes centrades a la formació professional, perquè hi hagi un desplegament de més centres integrats de formació professional, l'acreditació de competències, que és imprescindible, que els estudiants que hagin de desplaçar-se tinguin també beques i ajudes per desplaçar-se per poder estudiar en la formació professional. Bé, tot un seguit de mesures que podreu veure en aquest document que us han passat. En quant a la sanitat, i ara amb el brot de grip ho veiem clarament com estan l'atenció primària i els serveis públics de salut col·lapsats, una de les grans mesures que situem és que s'incrementi un 25% el pressupost a l'atenció primària, perquè sabeu que és la porta d'accés i que és una de les especialitats que estan com més infrafinançades. Per tant, aquí també situem mesures en aquest sentit, com per exemple també un pacte nacional de salut mental, etc. I també en relació als serveis públics, molt important que s'estableixi un sistema nacional de cures, un pacte nacional de cures i que hi hagi una aposta decidida per reforçar aquesta quarta pota de l'estat del benestar amb un sistema públic de cures que passi d'una manera molt important per l'equiparació salarial dels treballadors dels sectors privats amb el sector públic. Això és una de les mesures que nosaltres també situem com una necessitat urgent per situar en el proper pressupost i també el desplegament de la renda garantida de ciutadania o l'actualització de l'índex de renda de suficiència de Catalunya amb un increment del 6% també. Per tant, també una aposta important per desplegar i per potenciar aquesta quarta pota que és i que encara queda molt per desplegar un sistema nacional de cures.
I pel que fa a l'àmbit econòmic i laboral, doncs mireu, nosaltres situem també en la línia d'aquestes dues idees força, no? De les butxaques de la classe treballadora i els serveis públics, doncs que s'han de destinar els recursos necessaris perquè els treballadors i les treballadores de la funció pública tinguin els increments salarials i les millores de condicions que necessiten i que en aquests moments també s'estan negociant. I també demanem que des de l'administració pública totes aquelles licitacions i serveis externalitzats que tenen i que executen siguin en condicions, que actualment veiem com les licitacions també són un espai de precarització molt important, de salaris de subsistència moltes vegades, i que per tant aquí hem de situar que l'administració pública també ha de tenir una mirada en relació a les condicions de treball dels treballadors que tenen en les seves contractes i licitacions públiques. Ens preocupa molt l'índex de sinistralitat laboral, també sabeu que és una de les reivindicacions que situem d'una manera important, i per tant en aquest document també es recull la necessitat d'un pla de xoc contra els accidents de treball, amb la creació de la figura dels delegats i delegades territorials de prevenció de riscos laborals perquè facin una funció d'assessorament i de seguiment i d'acompanyament a totes aquelles empreses on no hi ha representació legal. I, clarament, també el document recull una aposta dels pressupostos pel Pacte Nacional per la Indústria i per la transició energètica. I jo ja acabo fent una reflexió que m'agradaria compartir amb vosaltres. Mireu, aquests pressupostos són importants perquè és important com a eina financera de desenvolupament de les polítiques públiques. Això sempre és important en qualsevol any. Però aquest any és especialment important perquè hem d'enviar un missatge d'esperança a la societat, de que les polítiques d'esquerres donen resposta a les necessitats de les persones treballadores. Estem veient missatges l'altre dia aquí, a Via Laietana, una mica més avall, el Feijóo, què estava dient? Què estava dient als empresaris? Que si ells arriben, eliminaran una cosa com els comitès d'empresa a les empreses de més de 50 treballadors. Sí, de més de 50 treballadors. Què està dient això? Està dient que bàsicament una llei orgànica, una llei fonamental, que és la llei de representació sindical, se la volen carregar. O està el Garamendi dient que no ens esforcem prou i que hem de treballar més. Per tant, cal situar amb valentia uns pressupostos que donin un missatge d'esperança a la gent dient que des de les esquerres es dona resposta a les problemàtiques de les persones treballadores i la classe treballadora. I per tant, acabo com he començat, enviant un missatge demanant, o més que demanant, reclamant responsabilitat política als partits perquè hi hagin pressupostos de cara al 2026, perquè necessitem com una mesura imprescindible per plantar cara a aquest pensament reaccionari que està creixent a les nostres societats. I jo ara li passo la paraula al Camil i després ens quedem a la vostra disposició per fer les preguntes que ara vulgueu. Bé, molt bé, bon dia. El document que us hem fet arribar és un document que ja està en mans de la Generalitat de Catalunya. És a dir, nosaltres fem les coses com s'han de fer. No? És a dir, no ens assabentem de notícies de govern o d'altres pels mitjans de comunicació, sinó que abans els hi fem present, i a part ahir en una reunió tècnica es va produir, van presentar les dues organitzacions el contingut d'aquest document, després d'haver tingut algunes reunions a nivell tècnic o també a nivell amb la consellera. Per tant, com a mínim, en el marc del que és el diàleg social, jo no sé el govern i els grups parlamentaris què fan, però en el marc nostre ja està havent un diàleg a les expenses que hi puguin haver pressupostos, i per tant es va avançant. Per tant, jo crec que aquest és un element també positiu, perquè si acaben ben pressupostos, doncs la feina estarà feta i treballada i en calma i no amb presses. Jo crec que aquest és un element a situar. Estem en un moment complex, sabem perfectament que aquí és un tema de si hi ha finançament i hi ha pressupostos o no, és part del debat que tenim en aquest moment, i nosaltres no el defugim, i nosaltres el que tenim molt clar és que volem que hi hagi finançament i que hi hagi pressupostos, i per tant que es faci el marc necessari perquè això sigui possible. També sembla aquestes setmanes, no sé si és que està arribant l'espíritu navideño i aquestes coses, però que
El tema del finançament, doncs diuen que està millor que estava fa uns mesos, que no vol dir que estigui fet, però que sí que sembla doncs, que hi ha algun avanç. Per tant, podríem estar en un escenari perfectament factible doncs, en el primer trimestre de l'any que ve doncs, poder tindre les dues coses, perquè pel que diuen uns i altres, no? Una de les coses soles no seria possible. No? I també voldria dir que si hi ha finançament i hi ha pressupostos de la Generalitat, doncs que segurament també hi podria haver l'escenari de pressupostos de l'Estat, i jo crec que això és una bona notícia en la que hem de treballar. Les organitzacions aquí representades no és el primer any que fem aquestes manifestacions, ja reiteradament ho havíem dit, també havíem situat en alguns moments, quan hi havia, el tema no era el finançament, però era la trilogia de pressupostos, és a dir, pressupostos a l'Estat, pressupostos de l'Ajuntament de Barcelona, pressupostos Generalitat. Necessitem pressupostos. Fins i tot, nosaltres volem pressupostos, encara que sigui per criticar-los, per dir doncs, que falta més despesa social, o com en algun moment també ens havíem arribat a manifestar doncs, per uns pressupostos més socials. Perquè una societat democràtica és important que tingui pressupostos i que no vagi a pressupostos prorrogats, especialment en el moment econòmic que vivim. Si estiguéssim en un moment d'estancament econòmic o recessió econòmica, doncs potser podríem prorrogar, perquè no hi ha creixement d'ingressos d'un any per l'altre en els pressupostos, però tenint any rere any creixement d'ingressos amb la fiscalitat, doncs això que pugui revertir de manera directa en els propis pressupostos i en situar doncs, les polítiques públiques. Perquè és cert que l'economia i la fiscalitat i els ingressos públics pugen, però per desgràcia aquest creixement econòmic que tenim està sent desigual i per tant en molts sectors de la població està generant més desigualtats que s'havien produït en dècades anteriors, com en el tema de l'habitatge doncs, que ha situat la Belén o d'altres qüestions. Per tant, és imprescindible que aquells sectors de la població més necessitats de polítiques públiques puguin tindre uns pressupostos adequats. Estem en uns pressupostos, com hem dit, de l'any 23, amb el que vam fer l'any passat, que va ser aquella espècie de pressupost a pedaços, amb modificació de crèdit rere modificació de crèdit, però que no permet una visió global. Per tant, nosaltres, entre un pressupost a pedaços o un pressupost de veritat, doncs apostem perquè hi hagi un pressupost de veritat. Un pressupost que quan nosaltres, en els aspectes que hem negociat ja els altres anys, recordar que a nivell de l'Estat no passa i a nivell d'Europa tampoc no passa, que agents econòmics i socials tinguem un espai com el Consell del Diàleg Social que negocia partides concretes dels pressupostos és un avenç i un reforç del que suposa el diàleg social i per tant això mantenir-ho. Nosaltres no volem substituir el paper dels grups parlamentaris, que ells són els que voten i aproven, nosaltres sí que volem influir en aquelles partides que considerem que afecten el nostre mercat de treball, que afecten a les persones i que afecten a l'economia productiva. Per tant, en aquesta qüestió poder incidir. Incidir al mateix temps, part de les reivindicacions que tenim de treballadors i treballadores públiques, que siguin també incorporats alguna de les partides que situem en el document. Les quanties no són estrictament per un any, sinó que tenen una gradualitat. Tenim doncs, acords de la sanitat, la concertada i la pública, pendents d'aplicar en les condicions de treball, tenim altres acords en l'àmbit de la funció pública, d'emergències, tenim la reivindicació doncs, que el sector de les cures, que està absolutament precaritzat i està precaritzat amb diners públics, doncs també vagi en un procés de qualitat del treball i que, per tant, les cures del tercer sector no tinguin condicions de treball de tercera, sinó que tinguin condicions de treball de primera. Tots els sectors de creixement en aquest país necessiten que els llocs de treball no siguin en el marc de la precarietat, sinó de l'estabilitat, i aquest és una de les potes de creixement de l'estat del benestar, tot el que són les cures, i per tant no poden ser un pou absolut de precarietat i en alguns casos d'explotació laboral. Legal, però explotació laboral en les condicions que pateixen. I per tant creiem que en aquests sectors s'ha de poder fer front. Al mateix temps,
situem doncs, elements en la qualitat de l'ocupació, un sistema públic, tenim una taxa d'atur després de molts anys reduïda, per tant és el moment de poder fer unes polítiques d'ocupació molt més enfocades a que aquella gent que està encara en una situació d'atur o d'atur de llarga durada pugui tenir una ocupació. Per això cal redefinir bona part de les polítiques i reforçar del SOC, del Servei d'Ocupació de Catalunya. L'orientació professional ja no és només un element de quan les persones estan en situació d'atur, sinó que l'orientació laboral també ha de ser de manera permanent, també en les persones que estan en actiu, perquè hi pugui haver un reciclatge permanent. Això s'ha vist, perquè t'hem vist amb les diverses crisis econòmiques que hem patit durant les darreres dècades, que no hi ha cap feina que sigui per tota la vida i estable, de sectors econòmics i d'evolució, i que aquestes qüestions canvien i que, per tant, no només és la formació al llarg de la vida, sinó orientació i un reenfocament. Al mateix temps situem elements importants al voltant també de la intel·ligència artificial i totes les noves tecnologies per poder adequar aquest procés que hem de fer. I al mateix temps també les qüestions relacionades amb el canvi climàtic. No podem anar improvisant. És a dir, un any la sequera, un altre any apagant focs. Calen unes polítiques estables i contínues, o qüestions com les que podem passar ara amb el tema de la peste porcina. Cal polítiques en els àmbits relacionats amb el clima estables i a llarg termini, perquè un any hi pot haver sequera, un altre any hi pot haver incendi, un altre any no hi haurà, un altre hi haurà les dues coses. Tenim un procés amb els sectors energètics importants i, per tant, aquí calen polítiques, igual que en el Pacte Nacional per a la Indústria, que situem partides, però que al mateix temps s'està negociant el Pacte Nacional per a la Indústria a part, calen polítiques de dècada, fins i tot no de legislatura, perquè per produir un canvi del model productiu o un canvi a la societat no es va a cop de campanya electoral, a cop de legislatura, sinó que cal anar més enllà. Tenim sectors econòmics forts i potents, tenim sectors com el sector de l'automoció, que hem pogut viure l'exemple de la reconversió important que ha fet la SEAT cap a l'electrificació i que després et trobes que la societat no respon, la societat i especialment l'administració pública, en punts de recàrrega d'altres, però també al mateix temps en el sector de l'automoció a Catalunya també hem pogut veure durant aquest període com tanca una fàbrica i com podem aconseguir una nova inversió que no arriba ni de bon tros als nivells del que va suposar en llocs de treball i en impacte la Nissan, però que hi ha una altra activitat. Per tant, tenim el potencial que si fem les polítiques bé i a mig i llarg termini es poden trobar solucions. I per això és important també que hi hagi pressupostos i sobretot que hi hagi una planificació i una fortalesa en el marc del diàleg social, que puguem superar, com us deia, els àmbits partidistes i els àmbits de legislatura i puguem anar una mica més cap allà. Per tant, aquestes serien les grans propostes, situant també l'element nuclear que en aquests moments està patint més la població i especialment la població més jove, tot i que la pateix tothom, que és la problemàtica de l'habitatge i la crisi que hi ha al voltant de l'habitatge. En les anteriors crisis econòmiques el lloguer era el refugi. Era el refugi per a aquella gent que potser no va poder pagar la hipoteca o perquè no hi arribava i trobava allò. Ara el lloguer s'ha desmadrat. Per tant, si no es va a unes polítiques clares de que el lloguer sigui assequible, no ens en sortirem. Això és intervencionisme? Sí. Com el Banc Central Europeu té marcat el tipus d'interès en el que el té marcat. Si no tinguéssim el tipus d'interès que hi ha marcat pel Banc Central Europeu, no tindríem el tipus d'interès que tenim ara, sinó que estaríem en els 10, 12, 14 o vés a saber en quins tipus d'interès. Per tant, en qüestions estratègiques i en aquests moments l'habitatge és un element clau i aquí també el govern de la Generalitat, a part de pressupostos, també pot fer polítiques i polítiques que vagin a que l'habitatge sigui un dret. L'altre dia estava en un lloc, una organització juvenil, i em va agradar molt una frase que deien, és que no podem convidar els nostres amics a sopar a casa perquè no tenim llogat un pis sinó una habitació. I per tant aquesta qüestió tan bàsica
de tothom, però especialment de la gent jove en el seu procés d'emancipació, doncs jo crec que ens hauria de fer reflexa i reflexionar i poder actuar i al final no frivolitzar amb aquestes situacions. I això s'ha de fer en polítiques públiques. Tenim una enquesta del CEO que va dir el que va dir, doncs si l'enquesta del CEO volem que no passi allò que diu l'enquesta del CEO, doncs el millor que es pot fer són polítiques públiques i també polítiques de cohesió social. Nosaltres som el país de, com ho deia aquell, que és català qui viu i treballa a Catalunya, som el país també del volem acollir, som el país en què les organitzacions sindicals durant el final del franquisme i després van fer un procés de cohesió social, d'integració i també amb la llengua catalana com un element clau d'aquesta integració. Jo crec que hem de tornar a fer el mateix. Segurament aquells processos migratoris per aquell moment també hi havia gent que hi estava en contra. Però la majoria de la societat catalana jo crec que no està en contra. La majoria de la societat catalana el que vol és treballar, viure amb dignitat i per això també en polítiques relacionades doncs, en la cultura i en la llengua també tenim partides. Es parla molt de la llengua catalana, però es parla molt poc de la llengua catalana en els centres de treball. I com fem? A vegades és més factible fer formació en anglès en un centre de treball que fer formació pròpiament en català. Per tant, jo crec que aquí també cal un impuls, perquè tenim un problema d'ús, no de coneixement. Tota aquella gent jove immigrada o fills d'immigrants parlen un català segurament millor que nosaltres i absolutament normatiu. Per tant, no hi ha un problema tant de coneixement, sinó que hi ha un problema sobretot d'ús. I jo crec que el món del treball és un lloc on, amb les organitzacions que estem avui aquí i d'altres, es pot fer molt més cap a aquesta integració i cap a aquesta cohesió social. I per tant, totes aquelles situacions que han d'anar relacionades amb la integració i en la cohesió social de la gent, jo crec que són importants i que també el govern de la Generalitat també han de poder fer polítiques en aquest sentit de cohesió social d'aquest país, perquè aquest país no té un problema de fractura social pels orígens o pel color de pell. Si tenim un risc de fractura social és entre rics i pobres, no entre els nostres orígens o les nostres llengües. I jo crec que aquesta és la potència perquè després com a Catalunya puguem avançar. Per tot això volem que hi hagi pressupostos aquí, volem que hi hagi pressupostos allà i volem que hi hagi finançament perquè creiem que és la millor manera de que la gent pugui viure millor i amb més cohesió social. Les alternatives que hi ha polítiques no són alternatives, són fracturació i confrontació. I nosaltres el que creiem és que cal és cohesió. I com demostren el govern les seves polítiques? Amb els pressupostos. Moltes gràcies. Ara obrim un torn de preguntes o dubtes. Sí. Que cal prendre ara per protegir els treballadors en aquesta situació? Bé, tenim una taula conjuntament amb que estem els dos agents amb el departament per fer un seguiment de totes les situacions que puguin tenir afectació a l'ocupació a les empreses. A partir d'aquí es valora i en funció de la situació apliquen els mecanismes que ja existeixen, com poden ser els ERTOs, com poden ser mecanismes que garanteixin l'ocupació i que garanteixin el salari de les persones. Això és el que nosaltres estem demanant i sobretot que no s'aprofiti aquesta crisi per la porta del darrere empitjorar condicions de treball o eliminar llocs de treball que hi ha mesures que permeten sortejar aquesta situació sense haver de prendre mesures traumàtiques. Bé, ens falta informació, que no estem denunciant que ens falti informació a nosaltres com a tal, sinó que jo crec que en el conjunt de la societat i a la pròpia informació, a la pròpia administració, falta informació de cap a on pot anar això, per dir-ho així, és el primer cop que ens passa, per tant, jo crec que s'està actuant una part bé perquè ja preventivament es va detectar el cas perquè s'estava vigilant,
El tema és si això pot anar a més o no. Jo crec que de moment, doncs, en les últimes setmanes veiem que no ha anat a més, que en cap cas de moment sembla doncs, que això pugui afectar pròpiament doncs, el sector agro del port, perquè no està passant, no? Ni en les granges ni en cap dels llocs. Però bé, jo crec que hem après sobretot del Covid, però també de la Dana i d'altres situacions, doncs, que hem d'actuar de manera preventiva i amb molta claretat. No? I jo crec que això, la població, i jo crec que les empreses també, no? Ningú està frivolitzant amb aquesta situació, des de sigui doncs, això, anar a caminar al bosc o anar a fer d'allò, i les mateixes empreses doncs, que tinguin les mesures de seguretat. Jo crec que hem de seguir actuant en aquesta línia. En les reunions que hem tingut, nosaltres som els primers que demanem contenció i prudència, perquè qualsevol brot d'alarmisme, qui ho acabarien pagant primer serien els treballadors i treballadores. Per tant, si no hi ha com no hi ha contagis a les empreses, què cal? Doncs, sobretot, a part del tema sanitari, fer un seguiment del radi marcat, també fer un seguiment a les empreses que estan en aquest radi, que poden ser les potencialment afectades, perquè ara també ens diuen doncs, que altres empreses fora del radi els està pujant la producció, no? pel que no es pot fer dintre del radi. No? Per tant, de moment jo crec que el sector pot aguantar, el tema és si va més, no? Perquè també som coneixedors doncs, que molts escorxadors doncs, el que estan fent és congelant, no? Matant i congelant, cal adaptar la realitat, cal acabar de tancar doncs, els acords doncs, sobretot amb els estats tercers, i per tant, de moment, doncs, el que cal és fer seguiment. Tenim els instruments, entre altres, gràcies a la reforma laboral del seu moment, dels ERTOs, RET o d'altres figures. Per tant, el mecanisme el tenim. El mecanisme no es pot abusar del mecanisme, és a dir, no ha de ser una excusa doncs, per precaritzar o fer d'allò, ha de ser absolutament justificat i, per tant, per nosaltres, plena coordinació amb el govern de la Generalitat, sobretot en l'aspecte sanitari i en tot el que puguem col·laborar. De moment, doncs, no està tenint un impacte en l'ocupació del sector. Ara és evident que s'hauran de prendre mesures i que també el que cal és que actuem també de manera una mica més a mig termini, perquè, com sabeu, a partir del moment en què es digui que s'ha acabat, ha de passar un any. No? I, per tant, no és un tema no només que s'acabi la pesta el dia que s'acabi, sinó que després algunes empreses doncs, tenint dificultats durant un any i, per tant, que no es quedin abandonades. És a dir, allò que li va passar a algunes empreses amb el tema dels aranzels, no? De que fins que no es sapigués allò dels aranzels no es feia res, doncs resultava que durant aquell període també les comandes doncs, se'ls hi van frenar. No? I, per tant, aquí segurament no es va tindre l'ull. Jo crec que hem de tindre l'ull posat per poder donar cobertura, perquè penseu que moltes de les empreses aquestes són mitjanes o petites. Podem trobar grans empreses del sector agro, d'escorxador i d'embotits, però moltes són d'aquests comitès d'empresa que es vol carregar el Feijóo i el Sánchez Llibre. I, per tant, que tenen un tamany d'empresa, estan algunes doncs, en territoris que la funció que fan o en poblacions fan una funció d'equilibri territorial. Per tant, el sector agroalimentari a Catalunya, el del porc i tots els altres, és un sector estratègic de l'economia catalana i, per tant, se l'ha de cuidar. Sí, hola, bon dia. Jo tenia un dubte i dues preguntes molt breus. El dubte és, aquests increments de pressupost estan calculats sobre el pressupost de 2023 entre les modificacions de crèdit, entenc. Sí. Vale, aquesta. Sí, i després heu dit que heu presentat ja aquestes propostes sindicals al govern. Volia saber si l'heu presentat també als partits polítics, a les altres formacions, especialment a les que en teoria podrien donar suport als pressupostos si arriben a acords. I l'última, si us consta que hi hagi alguna empresa del sector porcí que hagi presentat algun expedient d'ERTO.
Vale. Bueno, de moment ho vam presentar ahir a la reunió tècnica que explicava el Camil amb la Conselleria en el marc del Consell del Diàleg Social i no ho hem fet arribar als partits polítics, però evidentment la farem arribar aquesta proposta als partits polítics perquè volem que socialitzi i aquells que comparteixin les nostres propostes benvingudes siguin. No? De moment no tenim constància, com a mínim nosaltres no tenim constància que s'hagi presentat cap ERTO en el sector. Vull dir, el mecanisme sabem que està activat, que està tot en marxa i que si es donés el cas està ja tot preparat perquè es pugui portar a terme, però no tenim constància de que això sigui així. I el càlcul és el que tu deies, el càlcul que hem fet és això, és el 2023 amb els increments dels suplements de crèdit. Sí, correcte. Sí, ho podem, evidentment, ho farem arribar als grups parlamentaris, però normalment el procediment que hem fet és un acord que forma part del Consell de Diàleg Social, per tant és un acord entre patronals, sindicats i govern, i evidentment fer partíceps, però no. Nosaltres això no són, perquè ens entenguem, no són esmenes als pressupostos quan hi hagin els pressupostos que farem arribar als grups parlamentaris perquè facin, no. Forma part de la negociació que hem fet els altres anys amb el govern. I el tema que deies d'ERTO o no ERTO, n'hi ha un que en teoria es va anunciar però que no sembla formalment, no sé si s'ha arribat a presentar i falta veure com va, perquè sé que hi havia alguns dubtes, sé que hi havia converses, però no tinc més informació. Però d'altres no, i evidentment que tots s'han de mirar en lupa. I especialment els de l'empresa aquesta que ha volgut presentar l'ERTO, que cal recordar que és la que en el seu moment, com vam estar en el procés dels falsos autònoms del sector agroalimentari, no? Era la que tenia els exemples més clars d'explotació laboral, per tant s'ha de vigilar, però bueno, confiem en que l'autoritat laboral farà el seguiment i d'allò. El mecanisme hi és i per tant el mecanisme, malgrat les empreses siguin més o menys xungues, no? El mecanisme ha de ser garantista pels llocs de treball. No? I per tant aquest és l'objectiu principal del sigui d'ERTO per la via RET, per la via força major o per la que sigui. Garantista dels llocs de treball i acreditació de la causa, que això també és important. Aquí hi havia... Vale. Hola, bon dia. La primera pel Camil. Has passat com de puntetes dient que sou conscients que hi ha millores en el tema del finançament singular. No sé si em podries desenvolupar una miqueta més aquesta idea. No sé si sabeu des dels sindicats alguna cosa que els periodistes se'ns pugui escapar a hores d'hora en l'avançament de les negociacions, ja que és un element clau també per poder aprovar els pressupostos aquí a Catalunya. I després heu parlat molt sobre el tema de l'habitatge, però estava fent càlculs mirant números, i és la quarta o cinquena partida a la qual vosaltres hi destinaríeu més diners. Primer estan el transport, l'educació, la sanitat, els pactes compromesos en el Pacte Nacional per la Indústria. No sé com podeu justificar això. No sé si hi ha algun tipus d'argument darrere de que, tot i que dieu que l'habitatge és primordial per vosaltres, sigui la cinquena partida més dotada. Gràcies. Bueno, les partides també depèn, sempre són les comparis o contra qui, no? Clar, si parlem, em sembla, si no em falla la memòria, del que proposava més o menys la Generalitat, em sembla que és un creixement de 50 milions més del que proposava la Generalitat 80 milions més del que proposava la Generalitat o del que tingui en temes d'habitatge. Però, mira, aquest el cas, m'ho poses allò com a exemple, anava a dir una expressió que no tocava. Hi ha qüestions que són pressupostàries, però hi ha qüestions que és qüestió de legislació. És a dir, jo crec que el problema de l'habitatge no es soluciona amb més habitatge públic només. Fins i tot si veieu els dels APIs i els privats, tots aquests ara són els grans defensors de que es faci més habitatge públic. Se n'ha de fer, però sobretot el que s'ha de fer és regular el mercat privat, que és el que està rebentat. La crisi de l'habitatge no ve per la falta d'habitatge públic, que evidentment que en falta, ve perquè hi ha un moment que tornem a fer una altra bombolla econòmica. Sortia
sembla que era del diari Ara, la setmana passada, feien una peça que situava doncs, que aquest cop el risc de la bombolla no ve per la sobretaxació de preus i que et donaven hipoteques del 90 al 100 o més, no? És a dir, que sembla que aquest risc no hi és, però l'altre risc de la pujada de preus i d'especulació del sector hi és, no? I per tant això es fan polítiques, i es fan polítiques especialment, com he situat, amb el tema doncs, del control del preu de l'habitatge, especialment del de lloguer, anar cap a doncs, la disminució o l'erradicació o les no llicències i anar-ho reduint dels pisos turístics i, per tant, polítiques que algunes no són pressupostàries directes, no? Per tant, hi ha d'haver habitatge. El problema de l'habitatge també, si és de nova construcció, doncs, que necessita doncs, tranquil·lament 2 anys o més per poder fer i, per tant, s'han de fer polítiques mentrestant. I de l'altra qüestió, o és optimisme, no tinc cap informació secreta. Ara, parles amb el govern de la Generalitat, parles amb grups parlamentaris i tenen una visió més positiva que fa un mes. I aquesta és la constatació. I si veieu, el Sánchez s'està movent també a nivell de Madrid per les declaracions que hi ha. I per tant, hi ha moviment. És a dir, allò que era un bloqueig doncs segurament fa un parell de mesos, doncs es percep que hi ha moviment en pressupostos, en finançament i en pressupostos de l'Estat. No sé a quin nivell més, és només intuïció que les parts totes estan més positives. Cap de les parts ens ha pogut dir hi haurà. I que per tant és possible doncs, que si aquesta visió optimista supera els torrons, no? Doncs que en el primer trimestre de l'any que ve hi ha moviments. I llavors, doncs, i si senzillament a nosaltres, a les reunions tècniques de pressupostos de la Generalitat, se'ns està convocant i estem treballant com si hi poguessin haver pressupostos en un moment o altre, doncs vol dir que hi ha moviments i per tant jo crec que hem d'acompanyar això perquè vagi així. No hi ha cap element de... no tinc cap secret, perquè suposo que el tindríeu abans que jo. No tinguis un secret. Mira que jo tinc contactes amb el rei Ros perquè els Reis Mags facin meravelles, però en aquest cas no. Però, o sigui, per nosaltres, evidentment, que hi hagi un nou model de finançament és bo per Catalunya. Per tant, nosaltres defensem que hi hagi un nou model de finançament, però també que quedi clar, si no hi és, continuem pensant que hi han d'haver-hi pressupostos. O sigui, que estigui lligada una cosa a l'altra és una estratègia política que pot ser legítima, però a mi no em val, sincerament. O sigui, la gent de Catalunya necessita pressupostos, la ciutadania de Catalunya necessita pressupostos i més enllà de les estratègies electoralistes o polítiques que pugui tenir qualsevol partit, que són molt legítimes i cap problema, nosaltres continuem reclamant que hi hagi pressupostos i que no estigui condicionat. Per tant, escolta'm, volem pressupostos, això que quedi clar, hi hagi o no hi hagi finançament. Si n'hi ha, millor, i si no n'hi ha, doncs també volem pressupostos. I en relació a això que deies de l'habitatge, a veure, nosaltres d'entrada demanem el 2% del PIB, que no quedi... Demanem el 2% del PIB destinat a habitatge. Llavors, concretem algunes mesures, però com a norma demanem això. I una de les coses molt importants, cal construir vivenda pública, però hi ha altres mesures per incorporar i per fer més gran el parc públic de vivenda, que ha de ser una de les mesures que ha de limitar o condicionar el mercat privat. Per tant, és importantíssim perquè la solució, com està dient la patronal, aquest mantra que està dient s'ha de construir més, i han vist que no és. O sigui, durant l'època de la crisi immobiliària és quan més es va construir a la història de Catalunya i de l'estat espanyol i no va significar una baixada de preus ni va significar un accés de les persones a la vivenda. Per tant, construir més no és la solució. De fet, nosaltres vam presentar un estudi que el podeu consultar on en molts dels territoris de Catalunya el problema no és la manca de vivenda, és els usos. I aquí, com deia el Camil, el govern pot fer molt i pot limitar les compres especulatives, pot limitar els topalls dels preus. Ara, si s'aprova el topall, el lloguer de temporada, doncs també serà una mesura, però es poden fer moltes coses. Un llistat de vivendes buides, com incentivem aquest ús de les vivendes buides. Hi ha moltíssimes mesures que es poden prendre si es té voluntat i es vol tirar endavant.
a part de la construcció de vivenda, a part d'utilitzar el dret de tanteig i retracte i quedar-se vivenda, que hi ha ara incorporada d'una manera directa al parc públic de vivenda. Per tant, hi ha moltes mesures que es poden prendre i, evidentment, aquests pressupostos han de tenir un reflex en relació a això. Mira, en el document a la pàgina 43-44 situem el que ha situat la Belén en habitatge, el 2% del PIB com a referència, l'increment en habitatges de titulat públic a 100.000, després un increment pressupostari de 300 milions en 3 exercicis, és a dir, 100 milions pel 2026, increment en ajuts de lloguer famílies en 50 milions, donar ajudes a l'emancipació juvenil en 50 milions i fer un pla de xoc contra el sensellarisme de 50 milions. Això és a part del que dèiem de les regulacions. Això és el que hi ha en el document. Pàgines 43-44. Hem tocat ja quasi tots els temes. Solament us volia preguntar una qüestió tècnica. Demaneu passar al 2% del PIB a vivenda. Em podeu dir ara mateix quan s'està dedicant en els últims pressupostos? Jo crec... Però quin tant per cent del PIB és? Deu ser un 0 i pico, no? En català són 200... Fais grans números ara. Si el PIB català deu estar als 230.000 milions, si no m'equivoco, 250.000, doncs tothom pot fer una regla de 3 que això sortirà al seu 2%, potser. No arriba a l'1, Alguna altra pregunta? Sí, una pregunta també de pressupostos. Altres anys havíeu escenificat amb el govern, en el marc del Consell del Diàleg Social, doncs, pactes amb algunes qüestions. No sé si creieu que això pot tornar a passar aquest any, que s'escenifiqui així, tipus l'IRSC, i de les demandes, quan ho heu presentat a nivell tècnic, si creieu que alguna està més a prop de que us donin resposta a la Generalitat. Merci. Sí, jo suposo que l'acord, és a dir, tal com l'estem parlant, és igual que els altres anys, és a dir, és en el marc del Consell de Diàleg Social i, per tant, quan hi hagi acord, suposo que s'escenificarà igual que els altres cops. Bueno, s'ha de definir. I l'altre és, hem presentat els documents i la reunió va ser només de presentació de documents, per tant, falta veure cap a on evoluciona. Al final, no sé si tant a l'acord de l'any passat o l'acord dels pressupostos anteriors que no es van acabar aprovant, doncs pot servir de referència d'allò i quines qüestions més hi ha. Moltes de les qüestions segueixen sent les mateixes. La lluita contra la pobresa, amb l'increment de la IRSC, polítiques de formació professional, polítiques industrials, afegit doncs, dels últims anys polítiques d'habitatge i, per tant, una mica jo crec que el marc. I l'altre és el reforçament del sector públic i sobretot dels treballadors públics. Si mireu a la relació, hi ha qüestions que alguns són de compliment d'acord i, per tant, que hi hagin les partides, no són acords de negociar, però que sí que s'han de complir pressupostàriament, i l'altre és, per exemple, doncs, el trasllat de l'acord de la funció pública que s'ha acordat doncs, a nivell estatal, doncs, el trasllat a la Generalitat i recordar-los que de l'anterior acord el govern de la Generalitat encara té per complir l'aplicació de les 35 hores, per exemple. Per tant, bueno, es anirà esborant el procés que hi hagi de negociació. Escolta'm, si hi ha més preguntes ho deixem aquí perquè ara fem un minut de silenci. Tenim temps de fer una altra pregunta o no? És que ara a les 12 hi ha hagut un feminicidi a l'Hospitalet i fem un minut de silenci sempre aquí a les 12. Fem molt rapidet, no? Bueno, és bastant ràpida. A nivell... Vale. Sí. Ahir no té gaire a veure amb el tema dels pressupostos, sinó que és més a tall de resposta de la COE, que ahir proposava augmentar l'SMI un 1,5% aquest 2026. Vosaltres, com a sindicats, com preneu aquesta mesura que també inclou que es tributi l'SMI i també quina lectura feu en clau catalana? Gràcies. Bé, jo crec que és la proposta per no voler arribar a un acord i, per tant, que és una actitud irresponsable, com ha fet sempre
amb el salari mínim. S'ha demostrat que les pujades de salari mínim van bé per l'economia i fins i tot pels beneficis de les seves empreses. Per tant, és totalment una proposta doncs, que el que no busca és l'acord. I la COE i les patronals s'haurien de replantejar, perquè després van pel món dient que la gent ha de cobrar salaris dignes i que s'han de pujar els salaris quan tenen la possibilitat de fer un acord. I el tema de la tributació, doncs això forma part de la negociació amb el govern de l'Estat, com es fa. La nostra posició de sortida de les dues organitzacions crec que és si ha de tributar, la fiscalitat no es pot menjar l'increment. Per tant, la tributació ha de ser per sobre. Però això jo no aprofundeixo més perquè forma part de la negociació que han de tindre les nostres confederacions a nivell de l'Estat i que estan tenint amb el govern. Exacte. Nosaltres és que ara estava buscant, perquè ja vam pactar conjuntament quina era la proposta, no me'n recordo, que era un increment d'un 6,5, oi? 7,5. Per tant, és el que diu el Camil, és una proposta per no arribar a un acord. Nosaltres sempre hem situat que el salari mínim interprofessional ha de ser el 60% de la mitjana salarial, per tant, del salari mitjà, per tant, anem en aquesta línia. I la tributació, el que deia, nosaltres estem a favor que totes les rendes tributin, sempre perquè és la contribució a l'estat del benestar, al sistema públic, etc., però que això no suposi una merma en l'increment. Però més enllà d'això sí que és un espai que encara s'està negociant. Aquest 5-6% té això, l'increment que tocaria d'inflació, i el diferencial és l'impacte de la tributació. Doncs merci. I bones festes.